Per atendre la demanda dels nostres clients, busquem cases, xalets, pisos, apartaments i finques rústiques a la venda o per lloguer turístic. Tant si compres com si vens o lloguis, som la teva solució immobiliària. Truqueu al 647 89 87 71. Catalan Ways, l'ampolla.
Bueno, pues esta nit fem la processó, o sigui, anem a buscar la Verge i després anem a la barca i allí fem la processó per la mar. I després pues, tornem al port i veiem els focs des d'aquí, des del port. Este any jo trobo que s'ha equilibrat molt els actes que s'han fet per als joves tant per a la gent gran. És el final i bueno, a disfrutar el que queda. Jo descriuria les festes de l'Ampolla com les millors del món, perquè la gent de l'Ampolla s'ha d'estimar i el poble també. Les festes de l'Ampolla se celebren diferent als altres pobles perquè l'Ampolla és un poble turístic i mirem molt per ells, perquè la gent que vingui aquí s'emporta un bon record de l'Ampolla. Les festes són molt emotives, o sigui, han sigut molt emotives enguany, sobretot, perquè veníem d'una època de Covid i no teníem molts actes, i enguany com que ha sigut més llibertat, perquè l'any passat encara hi havia alguna de restriccions i també veníem de... Com que venien de la pandèmia, tampoc se sabia molt bé què faríem, si vindria la gent, si no... I enguany pues, han sigut superespecials, i damunt anem més pobulles nosaltres, però estem molt contentes. I hem salat un munt. Avui amb el Castell de Focs, en honor de la Verge del Carme, fiquem punt i final, no?, el que són aquestes festes tan tradicionals del nostre poble, de la gent, no solament dels pescadors, sinó tota la gent de l'Ampolla, els homes i les dones que estimen moltíssim aquesta tradició, aquesta processó i aquestes festes, perquè us se senten molt com a pescadors també, no?, aquesta tradició que hi ha de poble mariner, de poble pescador, no? I, bueno, amb aquest Castell de Focs ha estat espectacular, ha vingut moltíssima gent com tots els anys i estem molt contents i molt satisfets de com han anat aquests dies. I, bueno, la valoració és molt positiva, han sigut tres dies molt intensos, tres dies d'activitats tant de ball com de bosc i avui amb aquesta broxa final que han ficat a les festes, moltíssima participació, amb molta animació i, per tant, molt contents i la valoració ha de ser positiva com no pot ser d'altra manera degut a la gent que ha hagut, a la participació i a la implicació que ha hagut de tothom.
Per atendre la demanda dels nostres clients, busquem cases, xalets, pisos, apartaments i finques rústiques a la venda o per lloguer turístic. Tant si compres com si vens o llogues, som la teva solució immobiliària. Truqueu al 647 89 87 71. Catalan Ways, l'ampolla.